Estem en una exposició del Pep Puig Mestres, que és un amic, i m'ha demanat que vingui aquí i parli una mica del que ha fet, de la seva feina, del seu procés creatiu. En definitiva, jo crec que el que ell em demana, suposo que n'és conscient, és que parli d'ell. I jo la veritat és que no tinc molt clar que es pugui parlar d'un altre. Jo estic acostumat a parlar de mi. I em vaig quedar pensant si es podia parlar d'un altre o no, inclús quan m'ho va demanar. I veig que sí, crec que sí que es pot, però dona molta feina, dona molta feina. I el que no es pot, segur, és no parlar d'un mateix. Ara estem al seu estudi. En realitat no és el seu estudi. Estem una representació del que seria el seu estudi. Aquí tot està més endreçat. Està tot. Està l'eina de treball, està el suport de treball, les còpies originals, les impreses, les seriades sobre les que es fan originals. Està la taula, aquesta taula que veieu, no és la meva taula, és la taula del Pep, o vol ser la taula del Pep. I així és com ens rep aquesta exposició, amb una invitació a recórrer el que el mateix Pep diu és un camp de batalla, que és el que es viu a l'estudi d'un artista, una lluita entre mi i jo mateix. És uns motins de babord a estribord. És inclús, deia el Nick Cave, el músic, aquí a l'exposició n'hi ha molta de música, una situació patètica, deia el Nick Cave, que inclús recomana preservar a la família de veure'ns en aquestes situacions. I això és el que es veu només entrar, no? Aquesta trobada amb l'espai de l'artista, del Pep, no? De com ell treballa, que ens donen moltes i moltes pistes de les seves inspiracions, de les seves maneres de fer. A l'entrada ens celebra amb un gran eslògan que quasi és una reivindicació política, no? Art i vida. I és una mica això l'exposició, una celebració d'aquestes dues paraules, que tot i que em sembla que el Pep té molt clar que són dues coses, art i vida, de fet ja ho diu així, art i vida, deixant clar que són dues qüestions alhora coqueteja, i jo crec que busca aquesta trobada entre els dos conceptes, l'art i vida, i inclús diria que convida els espectadors a que facin aquest joc de barrejar el que és la vida amb el que són les pràctiques artístiques, que una mica també deixa clar que una realitat que ja fa molt que jo crec que l'art és conscient, que és que tots en podem fer d'art, no? Inclús els textos, el Pep ens ho recorda dient fer una truita de patates com qui fa una escultura. A l'exposició ens hi trobarem diferents coses. D'entrada, aquesta espècie d'instal·lació que vindria a ser a l'estudi del Pep, com deia abans, ple de pistes, de jocs que ens ajuden a saber qui és ell, i després 6 obres, un grup de collages i una invitació, una finestra al proper projecte del Pep. Les 6 grans peces que formen el gruix, diguem-ne, el cos central d'aquesta exposició, jo crec que giren totes al voltant de l'atzar. I per trobar un fil conductor, podríem partir d'aquesta paraula, atzar, que etimològicament té els seus orígens en una paraula àrab, com tantes d'altres amb el castellà, no? La paraula azar prové de l'àrab azhar, que vol dir literalment flors. D'on ve aquesta estranya connexió? Doncs els àrabs, com tantes altres cultures, jugaven a la taba, que era aquest joc amb un os, un astràleg del peu, habitualment d'un corder, que és un antecedent del dau i que es llançava, no? Els àrabs amb una de les cares hi dibuixaven una flor. Per tant, la sort vindria a ser la possibilitat d'una flor. I jo trobo que en aquesta exposició en trobem moltes de flors,
amb el sentit de que són resultat d'aquest atzar combinat amb l'instint del Pep Puig, que permet barrejar de forma instintiva i atzarosa també papers, retalls de revistes, textos, per construir un collage, una peça d'art, que finalment és una espècie de flor.